Grup Optimotor, concessionaris AutoJapan, Callesa, Iler d'Auto i Llemosa, on trobaràs el cotxe que busques, et porta en els tips del motor. La nova furgoneta Nissan Townstar serà la teva aliada a la teva feina i al teu temps lliure. La nova Townstar estarà disponible en noves motoritzacions per satisfer totes les necessitats. Motors de gasolina i l'opció totalment elèctrica equipada amb una bateria de 285 km d'autonomia. Compta amb la versió combi de 5 places per a aquells clients particulars que combinin la vida familiar amb la d'autònom o petita empresa. Una furgoneta dissenyada per integrar-se a la perfecció en les atapeïdes agendes diàries, la nova Townstar incorpora més de 20 novetats tecnològiques. Ja pots venir a descobrir-la al teu concessionari oficial Nissan a Lleida. Vine a Iler d'Auto. Entra a grupoptimotor.com. Del 17 al 20 de març ens trobaràs a Fira Mollerussa. T'esperem al 41è Saló de l'Automòbil de Mollerussa al recinte de les piscines. Grup Optimotor.